celebro els meus 25 anys com a músic de cobla i intèrpret de tible. Per celebrar-ho, i juntament amb la Cobla Marinada, he dissenyat la producció mirant al meu voltant. Aquest CD és un projecte més d'aquesta temporada 2017 i com a company, amic i representant de la Cobla és un plaer enorme poder-lo fer perquè és un reflexe de l'evolució compositiva d'en Xavi i crec que és molt interessant que la gent la conegui i a part poder-ho barrejar amb altres músiques que ell ha influenciat doncs fa que el CD, barrejant les dues músiques, les externes i les d'en Xavi, sigui un CD, un producte de bastanta qualitat. Treballar amb la Cobla Marinada sempre és un plaer perquè, a part de la seva qualitat musical, tenen un tret molt característic, que és que estan carregats d'energia i aquesta energia, doncs, com a director musical m'està arribant en aquesta gravació que estem fent i estic treballant molt a gust perquè m'estic carregant les piles i l'estic tornant doncs, en forma de consells musicals i crec que estem fent molt bona feina. A nivell personal em fa moltíssima il·lusió aquest projecte, aquest disc d'en Xavi Pinyol, perquè amb ell ja fa molts anys que compartim camí plegats i em fa especialment content doncs, que m'hagi fet la confiança d'encarregar-me la part musical i em fa la sensació que després d'aquest disc amb en Xavi doncs, estem més a prop que mai i sortirà un disc carregat de música però sobretot carregat d'il·lusió, la il·lusió que té ell per portar a terme projectes personals i s'ha de ser molt valent doncs, per dir un dia jo vull fer un disc meu i per en definitiva construir una cosa que és totalment seva en companyia dels companys de la Cobla Marinada i que tindrà aquesta brillantor d'un projecte que no ve encarregat de fora sinó que és una il·lusió de dins que un dia dius la vaig a materialitzar. M'arriba un mail fa no sé quants anys i em diu sàpigues que estic perpetrant una sardana inspirada en el Pont dels Jueus, més en concret del personatge d'Ítrem, ja en parlarem. I van passar uns quants anys, fins que ara fa uns mesos despenges dient, escolta, allò ja està. I res, fa 4 dies abans d'entrar a l'estudi de gravació que m'ho vas deixar sentir, ja comences a notar aquella pell de gallina. Però avui t'haig de dir que quan estàvem aquí darrere la peixera, darrere en Carles, la pell de gallina ha sigut important durant tots els primers trossos i fa il·lusió, a més, i ara també ho deia, aquest ritme, aquest to així àrabo israelià, oriental, que li dona aquest toc diferent, no? I vaja, a mi m'agrada moltíssim i tinc moltes ganes de poder-la sentir tota sencera, tocada en directe a la plaça de Besalú, que és, evidentment, allà on neix aquesta història, no? Aquestes sardanes, en el fons, són molt versàtils pel tiple i tant ensenyen una vessant dolça d'aquest instrument com una vessant punyent, no? I un dramatisme com per exemple gallardia. Realment és una sardana molt dramàtica i et queden com anell al dit. Us convido, doncs, a conèixer la producció Mirant al meu voltant, Tible i sardanes, que consisteix en un CD i també en la realització de diversos concerts de presentació d'aquest enregistrament.